Bona nit a tothom. Avui la Neus ens parlarà d'una dona que li deien la de les mil vides. Quina dona és, Neus? Correcte, Cíntia. Bona nit a tothom. Avui els parlaré de la Paulina Pi de la Serra. Terrassa, 1906-1991. Activista cultural. Els convencionalismes no s'havien escrit per a ella. Conferenciant política, redactora, traductora. Es va convertir en un referent cultural de la resistència antifranquista. Si la paraula prohom tingués un equivalent en femení, Paulina Pi de la Serra en seria una de Terrassa i va néixer en 1906 en el si d'una família acomodada, intel·lectual i catalanista. Conservadora i catòlica practicant, es va casar als 18 anys amb un barceloní de Casa Bona que tenia una fàbrica de cel·luloide. Amb aquest començament, tot feia pensar que viuria una vida convencional i discreta de senyora D. Però Paulina no va seguir exactament les normes marcades. Estava a la veintena quan li van demanar que presentés Francesca Bonmasson en un acte de la secció femenina de la Lliga Regionalista. Feia a Terrassa. Aquella primera intervenció pública va tenir tant d'èxit que aviat va començar a fer conferències polítiques arreu. El Rossinyol de la Lliga, com algú la va etiquetar carrinclonament, defensava el valor de la dona, però creia que no va voler imposar-se, sinó actuar al costat de l'home, com li humana Déu, un fer-la la seva col·laboradora i guia. Aviat va començar a formar part de la junta directiva de la secció femenina de la Lliga i va prendre més responsabilitats com la de formar part del Consell de Redacció del Semanari. Després, viatjar com a delegada del partit al Congrés de Grups Nacionals Europees a Berna. De fet, va fer diverses estades a Europa i en 1934, en una d'aquestes viatges a Lausana, va tenir una filla. El pare era Joan Estelrich, madreta de Francesc Cambó, amb qui va tenir una llarga relació secreta, ja que tots dos eren casats i era impensable que es divorciassin. Precisament, era amb Estelrich, a Venècia, quan va esclarar la guerra civil. Davant d'això, va decidir anar a França i s'hi va quedar fins a la fi de la Segona Guerra Mundial, treballant per a Cambó, fent classes, traduccions i col·laboracions en projectes editorials. Quan el 1945 va tornar a Terrassa, va continuar fent de professora. Va vendre llibres de la col·lecció Bernat Metge, dirigida per Estelrich, i es va anar introduint en la resistència cultural catalana, on es va convertir en un activista i referent cultural. Va morir el 1901, després de rebre grans reconeixements de la seva ciutat natal. Quina bona biografia, Neus! Totalment d'acord, Cíntia. Fins el pròxim diumenge!